Preguntes Freqüents. Jo, com ja ho coneixeu, sóc Laura Rossell. Avui estic molt ben acompanyada per Max Almanen, autor del llibre del Tono de l'Ensenyança, i Pablo Freire, autor de les Cartes dels Educadors. També gaudeixo de la presència de dos pares de diferents escoles, una de Terrassa i l'altra de Barcelona, i dos mestres també de diferents escoles, de l'escola Bedruna Vall i de la Pia, de Sarrià. I, bueno, bé, doncs, comencem la tertúlia. Bé, doncs, Max, què hi creus del tracte pedagògic que s'ha de tenir amb la relació amb els nens? Bueno, penso que el tracte pedagògic és superimportant, ja que millora la relació entre el mestre i l'infant i entre l'infant i els pares o mares. I penso que, com que no hi ha cap nen igual i cap nen experimenta de la mateixa manera, no hi haurà mai cap situació que sigui igual. Per tant, no hem d'obligar els nens a res, sinó deixar fluir i que els nens actuïn com ells creguin i els pares no els forcin a res. Vostès, que són mares de família, què n'opineu? Jo crec que s'ha d'iniciar des de ben petit, com per exemple el mestre escolar, perquè creixi bons hàbits, bons coneixements i que tingui una bona implicació per part del fill. I a part, jo pago uns diners per aquesta escola escolar i vull que l'esmortitzi bé. Bé, doncs jo penso que les extraescolars són una cosa que s'ha de fer perquè et sents a gust, perquè et motiva aquesta activitat, i considero que els infants que van a extraescolars que senten obligats a anar-hi, que no les gaudeixen i només hi van perquè ja no els pares han pagat i hi han d'anar, no afavoreix l'infant i crec que és un error. Sí, jo també estic d'acord amb el que diu l'Anna. Crec que l'infant realment aprèn quan fa el que li agrada a ell, quan el motiva. I això de que deixar fer l'infant el que li agrada als pares crec que no és una bona opció. Doncs jo al revés, estic totalment d'acord amb la Laila, que una activitat, bueno, hi ha extraescolars com per exemple podria ser anglès, que és una cosa que s'ha d'aprendre des de molt petits perquè et servirà per un futur i no tant augmentar la seva creativitat, que per això ja hi ha altres activitats. Jo crec que des de ben petits han de fer extraescolars que els ajudin pel seu futur i no per la creativitat, que això es pot fer a casa perfectament. Jo penso que l'educador sempre ha de potenciar la creativitat del nen i la seva imaginació, perquè ha de ser com un referent per al nen, ja que els pares no estan tot el dia amb ells i nosaltres som els que els eduquem després dels pares. Exacte. Els educadors han d'estar presents sempre, en tot moment, perquè qualsevol reacció, qualsevol situació que visquis a la classe, el nen la viu amb tu, la veu i l'experimenta. Per tant, és molt important saber com actuar i fixar-se en els comportaments del nen, ja que ell es fixa en tot moment en el que tu fas. Ets un referent. Vosaltres, que sou mestres, creieu que sou referents pels vostres nens? Sí, jo penso que sí, que com a l'adulta de la classe, penso que he de tenir una presència correcta i he de ser molt empàtica i transmetre als meus infants seguretat i confiança perquè ells mateixos anem evolucionant com a grup i individualment i sempre fer que ells siguin els protagonistes d'aquest moment i que siguin lliures de fer el que els hi ve de gust i en tot moment. Doncs jo ara et diria que un educador és un referent però només en base a l'aprenentatge, no tant a la vida quotidiana, perquè ens porten els infants a l'escola per ensenyar-los unes matèries i no tant una vida quotidiana, que sí, però és més, ens hem de basar més en ensenyar-los i una matèria i ells els han d'aprendre. Vostè, que té les cartes per l'educador, quines qualitats creus que ha de tenir el mestre? Sempre ha de ser humil i ha de tenir molta atenció cap a l'alumne i cap a l'infant. Ha de tenir molta paciència i crear una seguretat en l'infant i en el mateix educador.
i sempre de respecte a les cultures, les races, les religions i mai tenir, ser un mestre de ment tancada. Què més? Ha de tenir molta responsabilitat, un respecte cap a l'infant i mai tancar la ment de l'infant. Sí, jo també diria que és molt important el paper que té el mestre com a servir de referent a l'infant, però també destacaria el paper que tenen els propis pares cap als seus fills, que també ha de ser un referent perquè tenen una relació molt més directa amb el mestre. Jo, referent del meu fill, vol dir que sigui estricta, perquè no, jo considero que no s'ha de deixar fer el que volen els nens de l'aula, perquè després es revolucionen i no vull que estigui correcte. I sobre els elogis, què n'opineu? Creieu que s'ha d'elogiar els nens o què n'opines, Max? Bueno, és un tema en el que no volia centrar ara, ja que l'elogi i el reconeixement és vital per a l'ensenyança dels nostres alumnes, ja que proporciona molta autoestima, l'augmenta i a més ells se senten molt més motivats per fer les coses. Exacte. Què en penseu? Sí. Sí, jo penso que sí, que si tu, quan un nen, per exemple, fa algun malament i tu directament li dius molt malament, no ho has fet bé i no l'animes a tornar-ho a intentar, aquest nen es frustra i segurament no ho tornarà a intentar perquè ja tu li hauràs donat per entès que no ho pot fer perquè com que ja ha sortit malament un cop, doncs no ho podrà fer. I bé, jo penso que el que s'ha de fer és dir-li no et preocupis, si no ha sortit ara, torna-ho a intentar que ja sortirà, que per més que... Exacte, és això el que és l'esforç. Sí, jo també estic d'acord, crec que ajuda molt a la motivació cap a l'infant i crec que s'han de potenciar més les coses positives que no les negatives. Doncs, bueno, jo crec que el tema dels elogis estan en un cert punt ben vistos, però crec que avui en dia els mestres utilitzen masses elogis i llavors els nens potser pensen que... Vull dir que molts mestres no diuen el no perquè el nen no perdi la seva confiança o deixi les coses a mig fer, que no tornin a intentar, però crec que hem arribat a un punt en què s'està elogiant massa. I envegeu els professors per la relació que es tenen entre mestre i alumne? En la meva opinió, jo podria dir que potser una mica, però també considero que la relació que tinc amb els meus fills és molt propera i molt bona. Jo considero que és diferent estar al tracte que tenen els profes amb els seus fills, amb els nens, i després estar al tracte que tinc jo com a mare. O sigui, jo que és totalment diferent. Bueno, jo penso que els mestres sempre han d'estar disposats a ajudar i empatitzar amb els infants, perquè no tots els infants potser reben el mateix que uns altres a casa. Exacte, s'han de fixar en tot moment en l'infant per també saber si tenen algun problema en el seu desenvolupament. Hi ha vegades que a casa no ho veuen i a l'escola ho veiem i ho detectem i llavors resolem el conflicte o el problema que pugui haver. Jo crec que un educador sempre, i és imprescindible, crear un vincle amb el seu alumne, ja que estaràs molts anys amb ell i potser a casa passen unes coses i a l'escola les has de tractar igual. Però bé, canviem de tema perquè ens estem enrotllant potser una mica massa. Sobre la sinceritat dels professors amb els alumnes, què creieu? Els professors són sincers sempre amb els seus alumnes o els menteixen habitualment? Bé, jo penso que, per exemple, en el meu cas, s'ha de ser sincer amb els alumnes completament. Vull dir, no perquè... O sigui, per exemple, si un infant et pregunta alguna cosa i tu no ho saps, no t'ho inventis. Saps la resposta? Si no la saps, doncs si dius no la sé, busquem una altra solució i així tots sabrem la resposta. Exacte. No imposar o inventar-te alguna cosa perquè no val la pena. És que a vegades intentes mentir, no pots, perquè amb la cara es veu tot i a més ells no són tontos, vull dir, són nens però ho capten tot. Sí, jo també crec que és molt important, tant com a l'escola com a casa, perquè els nens al final acaben captant el que realment els vols dir. Bé, doncs moltes gràcies a tots i a totes per participar i per ser aquí avui amb nosaltres.
I bueno, espero veure's aviat. Moltes gràcies. Gràcies.